saps? Anar per feina, no? Se'n diu d'això. La part contractant serà... Ja. I a més, escolta, ha passat ben desapercebut això del Tribunal Constitucional, eh? 1,7 milions dels 118 milions pressupostats, el percentatge d'inversió que rep Catalunya, s'allunya cada vegada més del seu pes econòmic. Això no teniu la sensació, els que ens esteu sentint, que Miquel Valls fa temps i, allò, i que tots diuen el mateix, estan cansats i farts de la implicació. Jo fa 10 anys enrere anava sovint a rodes de premsa a la cambra per aquesta qüestió i ja recordo exactament el mateix, us han recordat, de la famosa addicional tercera de l'Estatut? Ai, que lentament que passa. El govern britànic recorrerà la decisió del Tribunal Superior del país que estableix que és el Parlament qui ha d'utilitzar el veto. Sí, allà tot va més ràpid. És un cop de fet a l'executiu de Theresa May, ja que la majoria dels diputats de la cambra... Estava espiant amb tots els noms del desig. Va anar molt bé la teva entrevista. No, va anar molt bé la cartellera, vull dir. Va anar molt bé la cartellera. Sense que jo controli. Seria nominat com a actor revelació. Ara ho estava mirant i, clar, hi ha una categoria que és muntatges de periodisme. Per tant, ja el podem, sí, ja podem felicitar, perquè ser nominat al Butaca ja està prou per felicitar-lo. Escolta, els drags amb música, ja dius que pleguen, tu. Doncs ara diuen que s'acomiaden per temps indefinit, que això està molt de moda, això de dir temps indefinit, és com les separacions. El temps indefinit és, ens donem les mates perquè no en queda ni una d'entrada. No? No, no, no. Agradi o no, és el que hi ha, com el nom d'aquesta cançó. Que no el quedis tot el pes. Serà millor públic. Pregunta 2017, clar, i clar, si ara ho hem d'ajornar, dius, home, aquí ja no fem negoci en aquest sentit, el Marçant el puguin fer el 2017, però sí que ha destacat que serà en Espanya, no ha destacat que siguin a Tarragona. Compte, l'Estat no ha complert i les infraestructures o bé s'han de reformar o bé encara s'han de construir, no hi havia prorrogar ni prorrogar. Ha sigut una alineació d'astres ben perversa la que ha tingut. I ara tenim una altra baixa, Arda Turan. Té molèsties al peu. Sí, no s'ha pogut recuperar tampoc, que ha guanyat els 7 últims partits que ha jugat al Sevilla. L'equip de Jorge Sampaoli recupera Nasri, tot i que té la... Porten dues derrotes consecutives a la Lliga. Sí, per tant, miraran de refer-se. És un torneig que se'ls dona bé, han guanyat 22. Si ho ha dit en Tomàs Molina, no, al contrari. Que ara faràs un don demanda, patrón, no manda, mare mi. Què et diuen els mapes, Gemma? Doncs mira, que sí que arribarà, però de moment avui amb més en forma de núvols que de pluja. Per les comarques de Barcelona i Girona obriran les portes de l'aire fred, del fred d'hivern, perquè es vent del nord, per tant, tot plegat canviarà radicalment el panorama. De moment avui, encara, doncs, amb els efectes una miqueta d'aquest antic, com dèiem, a partir de diumenge i dilluns. Ara mateix, temperatures a Viella 7 graus, a Olot 4, a Barcelona 15, a Girona 10, a Lleida 6 i Tarragona 14 graus. Marilús García, bon dia. Hola, bon dia. Alguna incidència en aquests moments a les carreteres catalanes? Doncs no, no hi ha incidència.